columna 27 d'octubre passava per Espolla. Sabeu que és una iniciativa que va sortir dissabte del Monument als Països Catalans a Salses i que l'objectiu és arribar el dia 27 precisament a Barcelona, al Parlament, per reivindicar el que anys enrere, ja parlem de fa una colla d'anys, l'any 2017, va ser la proclamació de la República. Des d'Espolla pensaven que, ja que venia gent, que els agraïm molt als companys del Nord que han tingut la iniciativa de fer aquesta convocatòria, l'oportunitat de tenir amb nosaltres gent compromesa amb el país de Catalunya Nord, poder era una bona oportunitat per fer una reflexió al voltant d'aquesta relació sempre complicada entre un costat i l'altre de l'Albera per tot un seguit de circumstàncies que conto que ja aniran sortint. A l'hora de fer la convocatòria vam anunciar que hi hauria en Miquel Mallol, el tenim aquí. Ell, abans aprofitant que he estat una estona xerrant amb ell, el seu currículum és llarguíssim. Ho hem reduït en el cartell dient que va ser eurodiputat a principis de l'any 2000, entre el 2001 i el 2004, crec recordar. Llavors, evidentment coneix molt la realitat del Nord i també, evidentment, el que són els vincles amb el Principat, sobretot. Llavors, en Jep Bonet, que també el currículum no és pas curt, però ara l'hem anunciat en el cartell com el president de l'associació Casa Macià, que és un projecte que està rehabilitant la villa de Nis, a Prats de Molló, que recordareu és el punt des d'on el president Macià, quan encara no era president, va intentar entrar a Catalunya amb un grup armat que finalment no va reeixir i va acabar en un procés a París. És un projecte, aquest de la Casa Macià, que precisament genera moltes complicitats entre un costat i l'altre i amb això creiem que en Jep ens hi podria també fer moltes aportacions. Llavors, el Fonsquera també té el seu historial, però bàsicament poder el que destacaríem va ser que durant dos anys llargs, del 22 al 24, va ser director de la Casa de la Generalitat de Perpinyà, per tant, una altra vegada algú que té molt coneixement de la realitat als dos costats de l'Albera. I en Carles, l'alcalde d'Espolla, que els d'Espolla, per defecte, això ja ens ve donat, el de conèixer la realitat d'un costat o un altre. No només perquè són veïns amb Banyuls, amb Argelers, amb Sureda, sinó perquè de tant en tant des de les administracions centrals ens fan memòria de coses tan banals com anar a revisar les mugues que hi ha enmig de la muntanya per si s'han mogut durant el darrer any, la qual cosa serveix d'excusa magnífica per fer un tiberi i conèixer els regidors dels pobles de Dorn, o també en èpoques no tan reculades l'ocurrència que va tenir el prefecte de Perpinyà de fumbrar rocs als camins que separaven l'Empordà del Vallespí i el Rosselló, i que això va ser un al·licient pels veïns perquè durant l'època que va durar aquesta batalla, que vull recordar que està solucionada de fa molt de temps, perquè encara hi ha algú que em truca, els rocs ja els són fora. Els rocs no només són fora, sinó que en tenim un aquí a la rotonda de l'entrada d'Espolla. Per tant, els d'Espolla, i per això hi ha l'alcalde aquí, també coneixem la realitat del que és un costat i l'altre de l'Albera. Llavors, no ho sé, per començar,
volíem fer un primer torn, sé que sou molts alguns entre vosaltres que precisament també participeu d'aquestes complicitats i que ens agradaria que poguéssiu participar. Per tant, farem una primera roda de 5-10 minuts amb l'objectiu que la xerrada duri just per acabar a les 8 i que llavors hem de pensar en el sopar. I per obrir així el debat, m'agradaria, no sé, demanar-vos, pensant en això, amb els vincles entre el nord i el sud, un titular seria què és el que funciona i què és el que no funciona. I és molt genèric, i així cada un ho tindrà més fàcil per encabir-ho, per plantejar-ho per allà on vulgui. Miquel, tu mateix. M'agradaria parlar de lo que sé, és a dir, de l'experiència que he tingut, de les relacions que he pogut lligar al llarg de la meva vida militar amb vosaltres, amics del sud, catalans del sud. Al maig 68 jo he pres consciència dins del moviment de maig de la meva catalanitat i sobretot del paper que l'estat francès havia fet per matar la catalanitat al Rosselló, Catalunya Nord, si voleu. A propòsit d'aquesta terminologia, de cara al sud, m'agrada de parlar del Rosselló i de cara a París, m'agrada parlar de Catalunya Nord. I us expliqui per què. Perquè m'he adonat que podíem de quan en quan patir un cert centralisme barceloní, vosaltres també. I doncs Rosselló és una entitat que té història dins el marc català. El comtat de Rosselló, fins a l'annexió, era l'institució catalana que teníem. Amb el comtat de Cerdanya, tots els altres comtats havien desaparegut, quedava el comtat de Breu, deixem l'història i arribem. La meva experiència militar ha estat que sense el vostre ajut, moltes de les coses que vàrem fer no haurien pas estat possibles. Pensi, per exemple, a la Bressol. He participat a la fundació de la Bressol, enguany farem 50 anys. La primera mestra era del sud, Úrsula Ferrer, malauradament ens ha deixat. O, si no haguéssim tingut una mestra del sud, hauria estat molt difícil, perquè havíem perdut la llengua. La llengua era pas una llengua estrangera per nosaltres, perquè encara en els pobles se sentia. Avui dia no, pràcticament no. O necessitàvem algú que ell era mestre de formació. Doncs, la primera mestra de la Bressol i tantes altres. Avui dia, més de la meitat del cos ensenyant de la Bressol ve del sud. Sense aquest ajut, no hi podria pas haver aquest treball de recuperació de la llengua. Perquè és la Bressol, realment, que fa locutors. Fa locutors amb gent que no tenen la majoria dels nostres alumnes, no tenen el català a la família. I us puc dir que la mainada que fa tots els cursos, malauradament encara fem pas el que correspon al liceu, és a dir, els 3 últims anys abans del batxillerat, però la mainada que surt ara de la Bressol, del col·legi, ja és perfectament bilingüe, parla un català perfecte, bé com els meus fills, parla un català molt millor que el meu, i sort. Doncs, hi tenim aquí una mestra de la Bressol amb la Milà, que avui ha caminat amb nosaltres i ho aprofiti la seva presència per reconèixer els mèrits de tots aquests ensenyants que fan que la nostra mainada està recuperant el català. Malauradament, només escolaritzem 1.100 alumnes avui dia i estem lluny d'arribar a la xifra que segons l'UNESCO és necessari
per recuperar la llengua, és a dir, uns 30-33%. C'est molt bé. On podria parlar també de l'Universitat Catalana d'Estiu, a la fundació de la qual vaig participar. És evident que sense l'ajut al concurs intel·lectual, material, financer del sud, no hi hauria hagut universitat. El grup Guillem de Cabestany, que vam crear la nova cançó rossellonesa, que vam crear també en els anys 70, va tenir l'ajut de gent del sud des de l'inici. I, per exemple, quan fèiem recitals del grup Guillem de Cabestany, que volia ser la nova cançó rossellonesa, teníem el Llach, que ens venia pràcticament de Franc, el Lluís Llach, que ens venia de Franc. Nosaltres fèiem la primera part, jo no he cantat mai, però organitzàvem i preparàvem, i el Llach feia la segona part. I ens feia venir gent, perquè per triomfar a Perpinyà, cal haver triomfat a París. Això és un senyal de colonització manifest. Però el Llach ja havia cantat a París, havia triomfat a París, i doncs a Perpinyà hi havia gent que venia. Ah, perdó. Sí, i per tornar a la Bressola, tenim, vull dir, sense l'ajut de la Generalitat avui, no podríem pas continuar. I això és, tenim una entitat a Barcelona, a tot Catalunya, que són els Amics de la Bressola, que precisament asseguren aquest esforç per recollir els diners que necessitem. En fi, podria continuar esmentant moltes entitats, moltes coses que es fan i que necessiten el vostre ajut. Però molt sovint uns amics, i acabaré amb aquesta reflexió, molt sovint uns amics em diuen que podem fer més, i que podem fer més per us ajudar, que podem fer més. I fa temps que els dic, el millor ajut que us podeu fer és aconseguir l'estat català, la República Catalana. Veiem, és un tema molt ampli, això. Has començat dient que el que funciona i el que no funciona? Sí, podria millorar. El que no funciona és quan des de casa nostra, quan passem després del Portús, parlem d'anar a Espanya. Però del vostre costat és igual, parleu d'anar a França. El que no funciona és quan veniu a presumir a casa nostra, perdó, la gent del sud, vull dir, i us presumiu parlant francès. Això ens fa molt de mal. I sovint amb un francès molt aproximatiu. Doncs no tingueu vergonya, obligueu els comerciants a parlar en català, sisplau, que si no, vull dir, és un combat perdut, si no. No dic que això ho faig una mica provocant, però és que són marcs mentals que per facilitat guardem i clar, és fàcil no haver d'explicar, és que passem amb la Catalunya sota administració espanyola. És molt més fàcil de dir França i Espanya, estem d'acord. I molta gent ho sap perfectament, és a dir, que quan diuen van a Espanya saben ben bé que se'n van a Catalunya. Vull dir, no és pas, és just una facilitat de llenguatge. Després, doncs, hi ha coses molt maques. Jo estic molt orgullós de ser a la base d'aquest projecte de rehabilitació de la Casa Macià a Pras de Molló, on, bé, el Lucien ho sap perfectament, però hi ha una cohesió, una dinàmica conjunta per tirar endavant un projecte de fet de rehabilitació d'un lloc de memòria. Ni goso parlar de patrimoni perquè finalment el Macià s'hi va quedar uns mesos allà, no se sap ben bé el temps que hi va passar, però van passar coses importants per la nostra història i val la pena que la gent ho sàpiga
i que vinguin allà a Pras de Molló sabent que ja aviat hi haurà un museu i que s'explicarà tot el que s'anomenen els fets de Pras de Molló o el complot. Doncs un intent d'aixecament, d'alliberament de Catalunya, alliberament armat. De fet, l'idea era molt senzilla, hi havia dos escamots, un que anava per Alcoi d'Ares i un per Sant Llorenç de Cerdans. Això no ha passat, però el projecte era aquest, s'havien de reagrupar a Olot i des d'Olot començar un aixecament popular. Poc importa. Jo el que m'interessa és de veure com entre catalans del sud i catalans del nord, de fet som tots catalans de la mateixa manera i de fet podem tirar endavant projectes per damunt de les reticències administratives, coneixem els mecanismes, és només una qüestió de voluntat i torno amb l'exemple aquest de Casa Macià, està avançant realment a un ritme impressionant. Se sent o no? Sí. Això són detalls, però primer me sap greu de parlar en nom de la Casa Macià perquè el pal de paller, si voleu, de Casa Macià és el Lluís Puig, que no pot ser aquí, evidentment, però diguem, la persona que porta realment i que fa avançar les coses és ben bé el Lluís Puig. Pensava en una cosa i m'ha sortit del cap, no passa res. Doncs sí, res més, vull dir... No es tracta pas de parlar de la columna 27 d'octubre, avui parlem de realitats entre nord i sud. Jo us diré, malgrat tot coses, sempre parlant del que va bé i del que no va bé, jo he sigut professor de català i d'història durant tots els anys d'ensenyament que he fet, m'acabi de jubilar, i n'he vist passar d'alumnes, molts. I érem amb les seccions bilingües, s'ha parlat de la Bressola, perfecte, però a l'escola pública també hi ha ensenyament del català, doncs jo he passat per aquestes fileres bilingües i la gent que venen no són obligatòriament gent que són jo he treballat a Ceret. A vegades teniu gent d'Holanda, d'Alemany o anglesos que arribant a Ceret veuen que hi ha quelcom de diferent i bé, estaria bé per la nostra mainada de posar-los en aquestes escoles amb la voluntat d'integrar-se socialment. I bé, evidentment també hi ha gent del Vallespí que venen, però fa una barreja molt interessant. I a vegades, clar, són els pares que decideixen. I m'ha arribat a vegades que els alumnes semblaven poc interessats pel tema català, que sovint jo insistia perquè el dominen el català, per facilitats sovint te contesten en francès, i aquests alumnes, i fins i tot els més reticents, ara, quan els trobi pel carrer, em parlen en català. I sense que jo els hagi de dir res d'especial, me parlen tots els que hi veig en català. I això són coses molt positives. Hi ha no sé si dir un relleu, però hi ha antics alumnes que han esdevingut col·legues de feina. Em sembla que tenim gent jove, molt motivada i molt interessada per tirar endavant. Doncs tot això és molt, molt positiu. Bé, moltes gràcies per convidar-nos avui en aquest acte. Recordar en primer lloc que hi ha hagut 3 marxes en el passat. Ara en parlàvem amb Miquel Mallol, que per cert, en Miquel per molta gent del sud és un referent inqüestionable. Des que tenim consciència política, en Miquel Mallol ens ha representat i molt en tot el que ha fet de lluita des de l'any 68 com a mínim, cap aquí, que són molts anys,
recordo, parlava abans d'aquestes 3 marxes que hi ha hagut, 2 anteriors a la que aquests dies esteu duent a terme. Recordo els anys 80 i 90, tu Joan, te'n recordaràs, l'Àngel Colom moltes vegades ens explicava la marxa de la llibertat de l'any 76, que es va fer en defensa de la democràcia. Recordeu que feia mesos que havia mort el feixista. Es va fer per lluitar per la recuperació de la democràcia i en aquell moment de l'Estatut d'autonomia. Bé, a Catalunya Nord, si no m'equivoco, Miquel, vau fer la ruta d'Arles a Argelers, pot ser, i l'altra de Tuí, de Prada a Argelers, i hi havia el suport també de la Universitat Catalana d'Estiu. 2 rutes, no van ser? Se va fer durant la Universitat Catalana d'Estiu, se van fer, al moment de la universitat, aprofitant la universitat. Doncs, posteriorment va haver-hi l'altra marxa, que va ser la del 2019, recordem, condemnant, es va fer per condemnar la sentència del Tribunal Superior de Justícia, i avui, a la 27a columna 27 d'octubre, du a terme aquesta ruta fins a Barcelona. Bé, avui també crec que hem de fer memòria al president Companys. Aquesta matinada la dictadura feixista l'assassinava a 2:15 del matí a Montjuïc. La meva experiència amb el Catalunya Nord ve de molt lluny, no m'entretindré gaire, intentaré ser molt concís i concret, intentaré. La meva relació, he tingut molt de familiars a Ceret, a Perpinyà, com molts de vosaltres. Parlo des del sud. A continuació, al cap d'uns anys, des de l'Ajuntament de Moiana i el sud de Moiana, la relació amb les illes, amb l'Ajuntament de Moià, les illes, com es posa, amb Banyuls, normal, la interacció entre municipis d'una banda de la Ralla i de l'altra és habitual. I ara fa temps em va tocar adquirir responsabilitats com a delegat del Generalitat a Perpinyà, i aquests dies, quan Agustinet em va trucar i em va dir, aviam, proposem que un debat, i quines creus són, comentaves, les necessitats que hi ha des del sud de cara a viure en normalitat una relació amb el nord, no? Intentar sintetitzar-ho en 3 idees bàsiques. La primera, crec que cal reemprendre el relat de l'actualitat, i nosaltres això ho tenim clar, però la majoria del país no ens enganyem, amb el marc mental i geogràfic que no és cap altre que el dels Països Catalans. Fa un moment, en Gep Bonet ens ha explicat d'una manera molt ràpida la gran tasca que estan fent els amics de la Casa Macià, en Lluís Puig, al davant de tot, amb la Carme Forcadell i d'altres, en Gep Bonet, en Patrick Lluís, en Joan Lluís Rovira, que també participa, entre altres, la gran tasca que estan fent des de l'àmbit de la història per recuperar els fets de Prats de Molló. Penseu que sense els fets de Prats de Molló, vaig usar amb el temps, i molt ràpid, no hi hagués hagut Generalitat de Catalunya l'abril del 31. En un acte d'extorsió, el president Companys, a través del aprenentatge que va adquirir, diguem-ho així, i del ressò internacional que va tenir el president Macià a tota Europa amb el judici que se li va fer l'any 27, a través de la seva acció insurreccional l'any 26, l'any que ve farà 100 anys, va fer possible que al cap d'uns anys hi hagués una Generalitat republicana. Això ho tinguem en compte. Dic això perquè és molt important tenir un relat històric comú. Poca gent sabem o saben que una altra figura important del catalanisme, Prat de la Riba, va tenir una vida política marcada per uns fets determinats que van ser com l'aixecament, diguem-ho així, no insurreccional, l'aixecament del sector vitícola de Trullars l'any 1902, i a través d'una carta
dels vitícoles del sector vitícola de Trullars, a l'Independent, la cooperativa que es publica a l'Independent, i després tot seguit, i aquí vaig, el Prat de la Riba és el director de la Veu de Catalunya, publica aquesta carta del sector vitícola de Trullars, on reivindica la necessitat d'una Catalunya lliure. Com que Prats de la Riba publica aquest article a la Veu de Catalunya, el tanquen a presó durant uns mesos. Va ser a presó on, entre altres coses, va començar a pensar i va començar a escriure el llibre que ha marcat molt a la història del nacionalisme català, que és la nacional catalana, i al mateix temps, desgraciadament, va ser on va contraure la malaltia que al cap d'uns anys li va provocar la seva mort. Vull dir que els estats sempre ho han tingut molt clar, que des de la història es fa política. Simplement volia dir això. Una segona idea que m'agradaria transmetre és la necessitat d'integrar més la societat civil en un sentiment de pertinença. Bàsicament en dos àmbits, poden ser molts, bàsicament en dos àmbits. L'àmbit de la comunicació impresa, audiovisual i digital. Actualment, després de molts d'anys, al cap de 13 anys es va reobrir la delegació de TV3 a Perpinyà, no? Però hem de fer una crítica. I això un periodista de reconegut prestigi del Catalunya ja m'ho deia. El temor que tenim des d'aquí al nord és que qui controla el cap de les telenotícies, que són qui marquen, diguem-ne, les notícies que han de sortir, tingui certa sensibilitat o no en Catalunya Nord. Jo no sé com ho veieu vosaltres, però des que s'ha obert la delegació de TV3, sensibilitat ben poca per part de tots els caps dels informatius. M'agradaria que algú en digués el contrari, perquè en aquest sentit, bé, no hem anat endavant. I l'altre aspecte que volia ressaltar també, i vaig acabant, és la necessitat, i a través d'aquesta eina s'han desenvolupat els estats, del transport públic. No ens hem de cansar mai de reivindicar un transport públic fàcil perquè m'entengueu, entre Perpinyà i Figueres. És imprescindible. Altres espais de la Unió Europea, per exemple, Estrasburg, a la regió alemanya de Baden-Württemberg, tenen un tramvia cada mitja hora. Aquí ja sabeu que, almenys, no sé aquests darrers mesos, però fins l'any passat, de Perpinyà a Figueres, de Perpinyà a Girona, perquè ens entenguem, només hi havia 3 trens, amb una freqüència que no feia possible que estudiants de la Universitat de Perpinyà anessin a Girona o al revés, a l'inversa, o si no, actualment, a treballar. Actualment, el que és les relacions laborals entre una banda i l'altra són de les més minses de tota Europa, això cal dir-ho, desgraciadament és així, entre altres qüestions. I la tercera idea que considero que és important destacar és que des de les administracions penso que és indispensable que aprofitin les petites escletxes que ofereix l'Europa dels Estats, la Unió Europea, a través dels diversos programes Interreg, etc., que permeten executar projectes que afecten la vida, el dia a dia de la gent d'una banda i d'altra de la ratlla. En aquest sentit, vull posar 2 exemples, i acabo, ara sí. El bon funcionament, tot i les traves administratives, conseqüència de la presència dels estats, com són el francès i l'espanyol, de l'Hospital Transfronterer de Perpinyà. I l'altre exemple és tot el que fa incidència en l'àmbit de la memòria democràtica. Concretament, de l'exili que veia de l'any 39, on a través del MUME, del Museu Memorial de l'Exili de la Jonquera, amb la gent d'Argelers, amb FRI i altres entitats, va ser possible, a través d'un ajut Interreg, construir el Museu de l'Exili. A partir d'aquí hi ha hagut una interacció entre els diferents espais de memòria democràtica, de l'exili del 39 republicà, molt destacable. Ara, darrerament, per exemple, Europa ha aprovat que 7 espais d'una banda del nord i del sud treballin conjuntament en un passi que permet entrar al MUME i, per exemple, també al Memorial de Ribes Altes, entre d'altres,
També aquest ajut europeu permetrà d'1 milió d'euros la interacció en la investigació del que va passar aquells anys del 36 al 46, Segona Guerra Mundial, ja entrem també, i bé, és un exemple també a seguir. No tot és negatiu, abans esmentava l'àmbit de la comunicació, tal com estem, com ens trobem, però, per exemple, en altres àmbits la interacció entre una banda i l'altra penso que funciona amb un objectiu que tots el tenim al cap, que no és cap altre que l'alliberament nacional i social del nostre país. Però, mentrestant, tenim eines que penso que s'han d'aprofitar. No, res. Jo, primer de tot, penso que la sala fa molt de goig i la veritat que s'ha parlat molt de la bressola i de la llengua i avui parlem en català. Tothom ens entenem el català i per tant gent del Rosselló, de la Catalunya Nord, Rosselló i del sud. Per tant, crec que això és important. Ara estava pensant en molts alcaldes del nord, jo m'hi comunico en català, parlant amb l'alcalde de Banyuls, d'Argelers, de Sureda i algun alcalde més, tenim el d'Elna, no? Parlant del d'Elna, fa pocs dies, en el ple de l'Ajuntament d'Espolla, aprovàvem una moció per donar suport al català en els plens dels pobles de la Catalunya Nord. Per tant, és important, és una moció que farem arribar al Parlament, també farem arribar entitats de la Catalunya Nord, perquè bàsicament, és aquest granet i en aquest cas l'alcalde d'Elna, jo crec que això ha arribat inclús als jutjats francesos, vull dir, denúncies en aquest cas de l'oposició. En Josep Maria ha parlat de les mugues, és a dir, les pedres és el de menys, el dia que anem a revisar mugues, la veritat que Espolla, com bé sabeu, tenim més de 9 quilòmetres és a dir, no vull dir de frontera, vull dir de separació de la vessant sud i nord de l'Albera, i la veritat que aquests dies serveixen, però són dies de germanor, dies que coneixes gent com la Jacqueline Peirot, com Bernat Riu, d'Argelers, gent com la gent del Foment de la Sardana, que la veritat que estan fent un treball molt bo des de Banyuls. Nosaltres aquí a Espolla mateix fa, no sé, jo no recordo, però deu fer més de 30 anys que quedem el dia de Sant Joan per anar a buscar la fama al Canigó. Vull dir que és un dia també de germanor entre Espolla i Banyuls. Recordo que l'any que teníem les pedres al coll vam passar el quinquer d'un costat a l'altre de les pedres. Aquell dia vam venir també la gent de la Flama del Canigó de l'associació de Figueres. Per tant, durant tot aquest temps, portem un temps en aquest cas a l'Ajuntament d'Espolla, ens ha servit per conèixer molta gent i per veure això, les mancances i les virtuts d'un costat i altre del nord i del sud. Ho deia amb la gent del Foment, el tema vergonyós de posar les pedres al coll de Banyuls, a Manrella i l'altra Costoja, ens va obrir molt, perquè a més ens va servir per conèixer molta més gent que finalment no els haguessis conegut i haguessis interactuat. Bé, no sé, volia dir alguna altra cosa més. Ens serveix molt això, per anar-nos coneixent i per veure una mica, no sé, ara estic pensant, però volia dir, no sé quin vincle teniu els del Rosselló amb el tema dels angelets de la terra. Amb en Ramon, la veritat és que fem trobades cada 6 mesos i la veritat que la llengua comú, l'última trobada la vam fer a Can Llong, a tocar a Caçà de la Selva, i allà es parlava català. Gent, sí que és veritat que potser no l'entenia massa o no el parlava, però la intenció era de parlar el català i allà pràcticament en tota la trobada, que és durant tot un matí d'un dissabte, s'interactua en català i a més es mira de fer treballs conjunts amb gent, hosti, tu te'n recordaràs més, amb gent de tocar a la Masella, em sembla que vam trobar una trobada que aquest cop va ser a
a Elda, va ser, on vam trobar. Intel·lectual, inclús em sembla que van acabar comprant, no? Oli? Tui, a la cooperativa d'Espolla, vull dir, per les paneres de Nadal. Per tant, això serveix una mica, no? I és veritat que aquí trobes molts ajuntaments, no? I la veritat que serveix una mica per, més que a part de conèixer-nos, per intel·lectuar. Espolla, com bé sabeu, la majoria el mes de gener organitzem la Fira de l'Oli. Pràcticament, jo sempre dic, quan d'alguna manera preparem la fira, no sé, en percentatges és molt complicat dir-ho, però tenim, no diria el 50, però vull dir, del 40 al 50% de públic del nord que ens ve a visitar aquest dia a Espolla. Per tant, ens queda molta feina per fer, però n'estem fent. I sí que és veritat que ara li deia a l'Alfons, amb l'Alfons van coincidir, ara li deia, em sembla que era el 2011 al 15, ell era alcalde de Agullana, nosaltres d'Espolla, i la veritat, van coincidir en aquella època, i l'última època que hem coincidit, ell, director de la Casa de la Generalitat de Perpinyà, i vam anar a petar a Estrasburg, te'n recordes al fons, a reivindicar allà que teníem les fronteres, els passos tancats. Per tant, amb una ocurrència de l'estat francès, en aquest cas, de tancar tots els passos fronterers, i ho havíem reivindicat llavors i ho tornem a reivindicar ara, tallant molta comunicació, ja sigui comercial, com pot ser molta gent del nord ens ve a visitar aquí, embarcat a Figueres. La veritat és que la cooperativa també té molts clients del nord i llaços familiars. L'Alfons ho deia, ell té família a la Catalunya Nord. El meu oncle, germà gran del meu pare, va estar molts anys a Baixàs, primer a Cruçperons, em sembla que es diu, llavors a Baixàs. El meu pare tenia una cosina germana a Banyuls, que va estar molts anys al Templiers, la Carme Lagresa. Per tant, tot això també es va tancar una mica, es va tallar una mica, perdó. I reivindicàvem això, que com pot ser que un estat com el francès, un dia per l'altre, ens posi uns rocs immensos al coll de Banyuls i ens talli tots aquests llaços. Per tant, ens queda molta feina per fer, però mentrestant anem fent. Hem tret rocs, en Gusti se'n recordarà, estirant la corda i amb un parpal fent baixar els rocs avall. Per tant, un dia abans de la Fira de l'Oli, vam obrir el pas amb 4x4 a cops de corda allà i vam baixar un roc d'aquests fins a Espolla, que és el que deia ell, que estava fins a la rotonda. A més, baixant un roc amb la màquina ens vam carregar un tall de paret d'un veí que encara no va haver d'arreglar. Per tant, n'hem fet de dos colors, però al final els passos estan oberts i per molts anys.